Soc Rosa Isusi, professora a la Facultat de Magisteri de la Universitat de València i vull donar el meu suport a la candidatura encapçalada per la rectora actual, Mavi Mestre, i a tot el seu equip. Considere que se presenta un segon mandat en un equip sòlid, amb una trajectòria que ja porten 3 anys difícils per la pandèmia dins de la gestió de la universitat, i enguany s'incorpora a aquest equip una companya de la Facultat de Magisteri al Vicerrectorat d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives. Un vicerrectorat que és molt important també per a educar en igualtat. Considere que estan fent un bon treball i el programa que ha presentat avui recull totes les necessitats de la Universitat de València i espero que puguen treballar en el mateix sentit que estan treballant ara.